aquesta moció que ha agafat el Partit Socialista, que no és una moció pròpia, sinó que està circulant, se'ns va comunicar al Consell Escolar Municipal que el Casal del Mestre estava interessat en tirar endavant una iniciativa com aquesta. Nosaltres vam creure, o ens hem informat a través d'ells, que creiem que era una bona iniciativa i per tant també votem a favor perquè crec que el percentatge és l'adequat segons ens indiquen aquesta gent que en sap més que nosaltres, no? Ara bé, aquest 6% per a què? No? Per a fer què? No? Aleshores, nosaltres creiem que val la pena insistir en el fet de que cal tornar, no, a una cultura de l'esforç, a la que es valori el rendiment, que sigui una qüestió molt més meritocràtica. Cal també tirar endavant polítiques d'educació en què que tinguin uns objectius clars, que tinguin uns indicadors que es puguin valorar per identificar aquelles metodologies que sí que funcionen i aquelles metodologies que no funcionen, perquè tenim la sensació des del nostre grup que aquest és un element que també és important, no? Després també creiem que cal insistir en el paper de la llengua en l'àmbit de l'educació, que aquest 6% també ha d'anar en aquesta línia. Si tenim la transferència transferida i la competència transferida és perquè també aquest és un aspecte important i per tant val la pena fer-ho. Com que és una moció que no l'ha elaborat el Partit Socialista, sinó que ve d'iniciatives populars, tampoc creiem que valia la pena introduir un quart punt en aquesta, no? I creiem que ho podem fer-ho avui i a l'hora del ple explicar que creiem des del nostre grup que valdria la pena impulsar un debat sobre educació a l'àmbit municipal. Crec que si som una ciutat que ens diem educadora, aquest debat l'hem de tenir i no només en un àmbit del Consell Escolar Municipal, sinó que l'hem de tenir a nivell de ple municipal i valdria la pena posar-nos-hi, perquè crec que si ens han de tenir en compte els hem d'oferir arguments i parlar de totes aquestes qüestions que nosaltres creiem que val la pena fer. Moltes gràcies. Granollers Primàries.